Com a conseqüència de les investigacions formulades per la policia local de Calonge i per la comissaria de Mossos d'Esquadra de Sant Feliu de Guíxols, el passat divendres es va procedir a l'entrada, a realitzar una operació d'entrada en un bar proper en els pisos ocupats a Sant Antoni, en el que va resultar detinguts tres persones i on es van trobar indicis clars de documentació de que realment hi havia una certa trama organitzada aquí darrere, com havíem mantingut nosaltres diferents vegades i en diferents declaracions que havíem fet tant a nivell públic com a nivell privat. En base a això, 8 dels propietaris ja han entregat voluntàriament la clau, manifestant clarament que havien sigut enganyants. El que ha quedat clar amb aquesta operació és que la gent detinguda el que feia era fer negoci amb la venda d'aquestes claus i un futur lloguer que havien establert, i per tant cometien un delicte d'estafa, un greu il·lícit que evidentment s'ha descobert i per tant s'ha posat a disposició judicial. El passat diumenge van sortir en llibertat en càrrecs els tres detinguts, i a partir d'aquí la policia continuarà les seues pesquises.